Aquí dels problemes fem poemes. Aquí dels fracassos fem tamassos. I així anar fent temes a cabassos, caminant, vaig anar enfilant cap al Pirineu. I al Pirineu se suposava que havia de fer una mica de fresca, doncs no, toca dels collons, que l'ola de calor també venia allà darrere. I jo pensava, bueno, allà baix deuen estar que flipes. Però bueno, almenys estava al Pirineu, que les nits refrescava, estàvem a 29. I durant el dia 40, que quasi em troben dissecat una puta cuneta, allà, parat en una ombra allà que no passava ni ombra, saps? No feia ni ombra a l'ombra. Havia d'anar a Sant Llorenç de Morunys, final a Solsona, Cardona que va venir el meu amic allà a molestar-me una mica. Sempre que ve va molestar-me, però la sal és molt bona, Cardona. És la sal que fem servir a casa per tot, per cuinar per tot. Sal de Cardona és molt bona. És que m'han pagat, perquè digui això. I d'així vaig anar baixant fins a arribar al Bages, que dius, hòstia, ja estic a res de casa. Tenia unes ganes d'arribar, però no, encara no. Cap a Gironella, a la Font del Vals, cap a Olost, Sant Bartomeu. A Sant Bartomeu van fer una parada que no estava esperant, a la Font Salada. I ara me'n recordo d'un altre estribillo que va sortir molt bo, que diu... Ara, a veure si me'n recordo, que diu... Tot està connectat per sota, tot està connectat per sota, menys la planta 3 del Corte Inglés, el 10% és d'un xinès. Farem un repàs dels estribillos, si voleu, per acabar de matar-ho tot. Començarem per com s'ha de començar per acabar bé. Si vols acabar bé, comença malament. Si vols acabar bé, comença malament. Els d'aquí seguiu amb aquest.